Està gravant? Aquí. Tu, Cesc, m'has de dir. Sí, deixa'm agafar això i... Un moment, que ens estem avançant. Tirem una mica enrere. Oli, jo soc la Rin i fa unes setmanes, més concretament el 30 de març, ens van convidar des de l'UE Studio a veure tota la feinada que havíem fet per la nova sèrie original d'animació de 3CAT, Valentina de Montblanc. Uns dies abans, a través de la pàgina web del Barcelona Film Fest, es va descobrir que s'estrenava una nova sèrie original en català d'animació amb els dibuixos de la Míriam Bonastre. El Sanfaina ho va penjar a xarxes i va explotar. A partir d'aquí vam descobrir que també es llançava per Devora Còmics el còmic d'aquesta sèrie, que seria la continuació del còmic que ja es va treure fa uns anys de la Míriam, de La princesa i Sant Jordi. Des de l'estudi vam veure tot el rebombori que s'estava muntant per xarxes i la il·lusió que tenia la gent per al còmic i per al projecte, així que van decidir convidar-nos a veure en directe el que estàvem preparant. D'aquesta forma, el Sanfaina, l'Ari, l'Oriol de l'Illa Punteria i jo ens vam dirigir cap a Manlleu, que és on està l'estudi. La veritat és que estàvem molt il·lusionats des del principi. Al final no és comú que es facin productes així a casa nostra i menys que et convidin a veure com s'ha fet i poder parlar tranquil·lament amb la gent que hi ha treballat. I personalment, com a amant de l'animació, em feia molta il·lusió veure com es fa aquest tipus de producte. L'estudi és un local no gaire gran, però és que aquesta sèrie no hi han treballat més de 10 persones. De fet, ens explicaven que al principi eren com 3 treballant a l'estudi i des del primer moment l'Àlex, el director, com la Júlia, la supervisora d'animació, van ser molt propers amb nosaltres, molt amables, ens van explicar i ens van ensenyar tot el que van voler. Després de xerrar una mica de com havia sorgit el projecte, ens van posar en exclusiva un episodi, el segon, vam quedar tots encantats i amb ganes de seguir veient més capítols, que en el vostre cas no fa falta que us espereu perquè ja podeu trobar el 6 al YouTube de l'SX3. No us vull explicar molta cosa perquè prefereixo que ho escolteu directament d'ells a l'entrevista que hi ha una mica més endavant, però realment és un projecte molt especial i interessant que hi han posat moltíssimes ganes. La història és original de la Míriam, però no és que la sèrie s'hagi adaptat del còmic, sinó que el còmic i la sèrie s'han creat a la vegada. La Míriam anava fent la història i dibuixant el còmic i amb aquests dibuixos des de l'UE han anat creant la sèrie d'animació. Han sigut 2 projectes que s'han creat de forma paral·lela. La música també és totalment original, creada des de zero per Eloi Casellas, basant-se en la música catalana, donant personalitat a cada melodia dels personatges i també va crear el meravellós opening que està cantat per Alba Grau. Vam estar parlant bastant de l'animació, especialment perquè no és el que estem acostumats i perquè des que havia sortit alguna imatge a xarxes socials havia sigut criticada per ser dolenta. Al ser un projecte de baix pressupost, un dels reptes que es van trobar era com fer l'animació sense que perdés qualitat. Van optar per utilitzar la tècnica del cut-out utilitzada en grans sèries com South Park o Yakuza Amo de sa casa. Així també podien mantenir l'estil i la personalitat dels dibuixos de la Míriam. És cert que al principi et pot costar una mica, però quan portes 2 minuts del capítol estàs totalment dins i no se't fa gens estrany. De fet, jo penso que hi ha capítols de One Piece o Bola de Drac amb molt més pressupost que estan pitjors animats. Han fet una feinada excel·lent. Respecte al doblatge o locució de la sèrie, ens van explicar que primer de tot van fer ells les veus per poder mostrar el que estaven fent i va ser una experiència curiosa. Després ja van anar a Sony Lab i allà van posar veu actors professionals com l'Iris Lago, que fa de Valentina, Xavier Castanyer, que fa de Jordi, la Maria Romeu, que fa del Max Soc, que ha robat el cor a tothom, i el Marc Canyadell, que fa de Patufet. Realment van escollir molt bé les veus perquè no hi ha cap personatge a qui no li quedi com un guà. Ha sigut un procés llarg de gairebé 2 anys en què tot l'equip que hi ha treballat hi ha posat moltíssimes ganes i es notava per com en parlaven. També penso que es nota molt en el producte final i que si ja heu vist algun dels capítols ho haureu notat. I per acabar de molestar-los hi vam fer una entrevista a la Júlia i a l'Àlex que us deixo a continuació. Ara estarà sincronitzat. Passo el puto dia sincronitzant merdes. Llavors, vale. Bueno, a nosaltres també ens fa molta vergonya fer aquestes coses. Vull dir, no sembla que aquí siguem nosaltres els grans professionals. Hola, benvinguts, estem aquí a Manlleu, hem vingut a l'estudi on s'ha fet tota la sèrie de Valentina, que ara ja estarà estrenada a 3CAT, i estem aquí amb l'Àlex, el director de la sèrie, i la Júlia, la supervisora, i ens farem unes quantes preguntes sobre tot el procés de com fer aquesta sèrie i també una mica què opinen ells de certs personatges i coses. Jo sóc la Rin, ell és l'Oriol, i darrere càmeres està el Cesc de Sanfaina, que no vol sortir.
Comença tu. És típic, correcte. Doncs bé, gràcies per voler... Bueno, sí, clar, per convidar-nos, deixar-nos venir aquí a prendre's al matí, en comptes d'estar treballant. Es va acabar. Com va sorgir la proposta de la sèrie? Va ser 3 peces d'un puzzle que es van trobar quasi simultàniament sobre una taula en un moment donat. Departament d'Innovació i Recerca de 3CAT, que volia tirar endavant un projecte d'animació més modest, que es pogués fer en un temps molt correcte i amb un pressupost molt modest. Un llibre que s'havia publicat al Míriam Bonastre, que tenia potencial per explicar una història, i a la nostra pota de la nostra peça de puzzle, que era fer una proposta per tal que les altres 2 peces s'encaixessin. Poder tirar endavant una sèrie amb una animació alternativa, amb un equip molt petitet, amb un temps molt reduït, i fins aquí hem arribat. Llavors, vosaltres teníeu com en ment el còmic i la Míriam ha creat com la continuació, perquè ella no tenia la idea en principi de fer aquesta continuació. Llavors, la història, diguéssim, encara que la sèrie l'heu animat vosaltres i heu fet després el còmic, és totalment de la Míriam. O vosaltres heu influït i heu comentat en plan això o allò? No, o sigui, el còmic era un volum, la història de Sant Jordi. A partir de la possibilitat que es convertís en sèrie, nosaltres hem donat llibertat total a la Míriam perquè fes els 5 següents episodis dels 6 que composen la sèrie. Llibertat total, és a dir, ella feia els guions, ella feia les il·lustracions, i nosaltres treballem a partir de les seves il·lustracions originals. No adaptem il·lustracions, no comencem des de zero, sinó que anem les pròpies il·lustracions. Però sí que tenim molt interès que fos completament original de la Míriam, sense coartar-li cap mena de llibertat. Algun cop ens va demanar alguna cosa, això cap on tiro, cap aquí, cap allà, evidentment sí que hem parlat al llarg del procés, però la llibertat ha estat total seva. Ha sigut un repte per vosaltres aquesta sèrie? Sí, en majúscul. Clar, tècnicament tens moltes limitacions si el pressupost és tan limitat i l'equip és tan petit. Les sèries d'animació, encara que sigui tipus Peppa Pig, tenen el doble de pressupost i el doble de personal treballant-hi. I en aquest cas és que hi ha hagut capítols que érem un animador sol durant mig capítol, després se n'afegien 2, però més de 3 animadors no hi han sigut animant això. Llavors, havíem de trobar maneres tècniques d'agilitzar els processos i d'unificar l'estil que més o menys poguéssim anar fent i sabéssim que hi ha coses que sempre es mouran igual i que no s'hauran de revisar durant cada pla, que en altres, en pel·lis sí que digueries pla a pla perquè cada animador dibuixa a la seva manera i tot el seu estil. I ha sigut com un repte posar unes quantes normes i dir, va, amb això ens funcionarà. No? Exacte. A més, hem anat inventant una sèrie de coses sobre la marxa, no és cat-out com a tal, sinó que l'hem hipervitaminat d'alguna forma. Hem creat un sistema de físiques secundàries pròpies, hem utilitzat 3D en alguns plans, tenim un sistema de lip-sync que hem creat nosaltres des de zero, d'acord amb tot el projecte. Hem anat innovant moltes coses que ja teníem pensat des del principi, algunes sobre la marxa que hem anat implementant i ens ha funcionat bastant. Sí, el normal és que en una sèrie cut-out els personatges estiguin un ric i tu dins del personatge tens unes expressions que les pots triar, estan sempre articulats de la mateixa manera, però en aquest cas era agafar una vinyeta de la Míriam i articular-la per l'ocasió a cada vinyeta de cada capítol. I això, clar, són limitacions de fluïdesa de moviment, perquè un ric ja està fet perquè pugui fer certes coses. Aquí era cada cop inventar, aquest com l'adaptem cap aquí, o efectes de llum, efectes de fum. Hem intentat que tot qualli de la mateixa manera. I una mica relacionat amb això, aleshores, quanta gent heu sigut activament fent aquesta sèrie d'animadors? Animadors 3, incloent multirols com animació i supervisió en el cas de la Juliet, per exemple. La persona que ha fet l'edició també és la persona que ha compost la música, que ha fet tot el folier, és a dir, tots els efectes sonors. Una persona art, que també s'ha combinat amb gent d'animació, producció, direcció, en el meu cas, en total hem set 7 persones. Que és molt, realment molt poc. Sí.
Bueno, ens comentava abans, no?, que al principi totes aquestes taules que estem veient aquí no hi eren, que éreu vosaltres sols, pràcticament. Hem anat creixent amb taules. Vam arrencar, l'Àlex i jo sols fent un teaser. Sí. I va ser com, bueno, amb això, a veure si ho aconseguim vendre i després ja veurem quanta gent ens pot ajudar a fer-ho quan ens donin els diners, perquè fins que no veus el pressupost sobre la taula, i això ho vull posar en valor també, que hi ha molt poques sèries d'animació que es poden fer íntegrament en un estudi català, només, i moltes vegades hi ha moltes produccions a Barna que es diu que s'han fet a Barna i que després s'ha exterioritzat cosa fora perquè els pressupostos són, bueno... Hem fet una sèrie amb el pressupost que costa fer un episodi de One Piece. No està mal. De què n'esteu més orgullosos d'aquesta gran obra que heu portat aquí? Uf, és que hi ha moltes cosetes. Hem anat passant com en metes, hem anat superant una sèrie de reptes i aconseguim que els personatges tinguessin personalitat. Cada personatge, ja no només en l'animació, gràcies a la seva pròpia personalitat, això és una de les coses que ha estat molt guai. Els personatges prenguin vida. Un cop van passar la nostra etapa d'animació, arriben a doblatge, ara agafen la veu dels actors professionals, això és una passada. El to general, l'humor, que és tot molt ràpid, que quasi no tens temps de respirar, que sempre passen coses, això també és una de les coses que ens agrada més, que té personalitat pròpia, l'ús de vinyetes, sobreposades a plans. Ens fa il·lusió pensar que si ho veu amb un mòbil o quatre, també amb el vídeo, és Valentina, per què? Perquè coneixi les vinyetes, que hi caben com una personalitat una miqueta pròpia a la sèrie. Hi ha una sèrie de coses d'aquest tipus que ens agraden bastant. I per mi una cosa que crec que ha sigut molt guai, crec que és d'equip petit, és que tothom s'ha il·lusionat molt. Tothom ha tingut ganes de portar alguna cosa. Jo crec que en cada capítol hi ha alguna que no sé, doncs el Nil, i vaig fer això i ha portat. I la Míriam també s'ha sumat a això. No ha fet com, bueno, ara vaig allargar aquesta història perquè m'ho han demanat, sinó que hi ha posat carinyo, ha dit, ostres, vaig a dissenyar personatges engrescadors, vaig a posar-los-hi tots. Bueno, no sé, vull dir, el mateix fer el tio que ha sigut creat per aquesta sèrie, aquí veus aquest punt de que la gent en tenia ganes i això... Que sigui una producció petita no vol dir que no hi hagi hagut una actitud petita, al revés, que ens hem agafat molt valenta tots. No, a mi em sembla molt valent que agaféssiu només vosaltres dos, féssiu un teaser que vol dir que era 1 minut i mig, anéssiu a... Era massa, Bueno, però vull dir, és molt, vull dir, que us anéssiu allà i ho presentéssiu, vull dir, està molt bé. Bueno, una mica relacionat amb això, com ha sigut Troia amb la Míriam? És molt divertida, o sigui, és trepidant, no? Podríem dir-ho. Sí. Clar, és una persona que ha estat fent Valentina, però que ho ha combinat amb marioneta i que ho ha combinat amb un embaràs. Sí. I ha sigut, o sigui, jo crec que la seva actitud és flipant, o sigui, que ella sigui capaç de fer totes aquestes coses alhora i amb la qualitat que ho ha fet, a mi m'ha sorprès molt. O sigui, ràpid, bé, bonic, divertit, carismàtic. A mi m'ha sorprès molt, o sigui, ja sabia que treballava bé, però amb aquests ritmes i aquesta pressió, saber demostrar, en cap moment se'ns ha posat de cul, ens ha dit, ai no, això no. No, al revés. Les notes han sigut mínimes, ai que bé, vinga, som-hi, i això, ai quina il·lo, que passin coses. No sé, realment m'ha sorprès per molt maca i molt poca tabalada. Hi havia uns dies, en concret, aquí a l'estudi, que és quan arribaven pàgines, que al matí a primera hora es feia el silenci, perquè estaven a la nostra carpeta que ens ho pujava, i de tant en senties un riure aquí. Al cap de 10 segons el mateix riure a una altra taula. És molt divertit, això. Quan anaven recepcionant el material, bueno, eren moments guais de la producció. Una pregunta que més xarxa se m'ha fet molt de ressò és per què heu fet aquest tipus d'animació? Sobretot per temps, pressupost i mida de l'equip. Si voleu fer una sèrie frame a frame, tradicional, com es fan la majoria dels animes, necessites el que comentava abans la Júlia, necessites un equip molt gran, molt. Si aquesta sèrie es fa a Europa, el normal és que la producció es faci a Europa, els storyboards es facin a Europa i llavors s'envia un equip, s'encarregui d'un estudi de Corea o d'Àsia i que hi ha 50 persones que estan fent aquests plans. En pressupost es pot fer, amb tot el que es vulgui, en pressupost podem fer una pel·lícula, no hi ha cap problema. Aquí el repte precisament era al revés, era buscar vies i maneres de fer animació que es poguessin fer
amb equips petits que es poguessin fer des d'aquí es poguessin fer ràpid. Per projectes que potser de forma més tradicional costaria molt que veiessin a llum. I llavors també una idea que l'Àlex va defensar molt és, ja que no farem una animació que sigui Ghibli, per dir alguna cosa, respectem l'estil de la Míriam, conservem el seu traç, conservem el seu color, les seves ombres, la seva complexitat, i llavors potser fem una animació més... Que marxen, vull dir, t'ho dic perquè marxen. Ja, potser aconseguim una animació més senzilla, però un art molt més bonic i molt més únic, que és el de la Míriam, i sobre el qual ella té poder, que això també era algo xulo. Sí, és el nostre superpoder, de fet, poder treballar directament amb les il·lustracions de l'autora. Això poquíssimes vegades ho veus, pràcticament mai, en animació tradicional. És a dir, el fet d'utilitzar vinyetes ho fiquem molt en valor. Per què? Perquè si hi ha una vinyeta és perquè encaixa més bé i queda més bé amb el còmic. I còmic i sèrie acaben sent la mateixa cosa, sent dos productes diferents, però realment expliquem la història de dues maneres iguals. El llenguatge còmic l'hem conservat, no hem modificat guions. Alguns havien dit, ostres, però és que el llenguatge audiovisual del còmic és diferent. Bueno, anem a intentar que sigui igual i a veure què passa. I, bueno, això ens ha fet aquest ritme trepidant, de que la història va tirant endavant i que va fluint, això ens funciona molt bé. Una miqueta de la suma d'aquestes coses. Si vols fotem un rotllo... No passa res. Perquè vau dir que has comentat que abans, quan estàvem parlant, que heu estat un any amb això. Sí. Vull dir que els 6 capítols s'han fet més o menys. Hem estat tècnicament realment treballant i potser hem estat uns 11 mesos, que s'ha allargat a 12, però amb un abraç pel mig s'ha allargat a 9. Nosaltres vam començar la producció a finals de 2024, al novembre, i hem acabat ara, hem acabat al març del 2026, però amb un petit hiatus de diversos mesos. Sí, normal, sí. I respecte a això que comentaves, no? Que la sèrie l'heu fet 100% aquí, sentiu alguna responsabilitat respecte a això? De ser la primera sèrie d'aquest estil, 100% feta aquí. Jo m'ho he passat fatal durant tota la producció amb això, perquè, clar, o sigui, com el públic esperarà, uah, ara hem fet això, no? Com orgull nacional, en plan, traurem el nostre primer anime, no? I té un pressupost superpetit, té moltes limitacions... Però en realitat això ho hem convertit en una virtut. Sí, però clar, o sigui, la pressió hi ha sigut com, bueno, intentem fer el màxim, però sabent que el màxim no serà el màxim que tu tens al cap del que has vist d'animació, sinó que serà el màxim amb el pressupost que hi ha. I per mi això ha sigut el que m'ha tret més la son. Però perquè també he de dir que potser tu mires des de la perspectiva d'animadora. I des de la perspectiva del públic que va dirigit, que són nens i nenes, possiblement la tècnica tant els hi faci es quedin per la història. Com Yakuza Ama de Casa, que va dirigit a un públic molt concret, que el primer xoc és, ostres, animació no animació. I això es veu molt amb el tràiler. El tràiler de la primera temporada, tots els comentaris són animació. El tràiler de la segona temporada no hi ha cap comentari sobre l'animació, sinó sobre la història. Esperem a veure si passa més. Hi ha moments divertits, hi ha moments dramàtics, moments de tensió, llavors quin gènere o personalitat del que trobem a l'obra és un repte major a l'hora de plasmar en animació. És més difícil, almenys des del meu punt de vista, és més difícil l'humor que no pas el drama. Perquè l'humor necessita moltes coses. Perquè els gags funcionin... No pots ficar el gag i ja està, no funciona sol. Has d'anticipar una mica, està molt acompanyat. El so és molt important, tant en drama com en humor com en acció. Però que els gags funcionin potser és el repte més gran en aquest això i l'acció. Tenint acció limitada, aquí hi ha lluites, hi haurà moments d'emoció forta i clar, és com la gent esperaria dir uah! I has de donar-li això amb altres recursos i a veure si ho hem aconseguit, ja ho veureu. Com és treballar amb animador, o sigui, els animadors i els actors de veu? Perquè també, com ens heu comentat, la sèrie s'ha doblat aquí, s'ha fet a Sony Lab, a Sabadell, vosaltres primer vau fer les vostres veus, després s'ha fet tot un càsting i tot això. Com va anar això? Vull dir, vau fer primers capítols, els enviàveu, una mica aquest tema. Hem anat a doblar de 2 en 2 els capítols, sí. Cada 2 capítols anàvem a doblatge, quan teníem 2 capítols animats. El procés era
l'Eloi llegint tot el text i nosaltres anant-lo tallant per escenes i fent els actings en base a allò. I llavors, a l'arribar a l'estudi de doblatge, els explicàvem això que sentiu per sota és una lectura absolutament amateur, feu la vostra màgia. I la veritat és que la màgia dels dobladors és molt poderosa. O sigui, el primer cop ens va impactar i jo pensava, ostres, coses que funcionaven una mica així, saps allò que dius? S'està aguantant pels pèls, de cop, amb la veu de la Valentina per sobre, era com, hosti, és meravellosa, ara de cop. Ella li sap donar el punt. I a mi el que m'ha agradat més és això, com que jo tinc la visió general, era com, ostres, és que aquí potser us vull demanar aquest matís o venim de que hagi passat una cosa trista i vull que facis aquest canvi de veu que jo sóc incapaç de fer, i ella, al primer retake, ja deia, és així. I ostres, tio, sí. Sí, els hem tingut aquí, poquíssim. I que vam Sony Lab, la veritat, ha estat superfàcil, super. Ha estat fantàstic, vull dir, el doblatge ha estat un dels moments àlgids de I la directora ràpid ha pillat moltíssim el que volia. De fet, li va donar un caràcter que jo no li hauria demanat i que el va posar ella. I va ser... Bueno, no sé, vaig dir, hòstia, que bé, perquè té un punt de teatre de pastorets a vegades. Sí, que un que ho necessita. Sí, és els pastorets mig anime, saps? I és com graciós, el tipus... Els secundaris, sobretot, tenen com algunes veus que a vegades dius, què? No, i era bo, jo no recordo el primer dia, arriba en Xavier, el Castanyer, l'actor que ha fet de Jordi. Ell no sabia que anava, explica la directora de doblatge, la Mariona. Mira, seràs un cavaller, que tal, amb aquest caràcter, expliquem una mica. Vale, vinga, som-hi. I a la primera jo crec que ja ho va clavar. Sí. És al·lucinant. I això va sortir i diu, però si va de mi aquesta sèrie. I així tots, treuen aquelles veus del no-res, és una passada. Va ser molt guai i molt fàcil, per sort, alguna cosa fàcil. I una mica relacionat amb això, el tema, perquè ens heu ensenyat un capítol, el tema de l'opening va ser idea vostra, va ser idea de la Míriam, això com va anar? L'opening l'hem perpetrat nosaltres 100%. Molt bé, Volíem un opening que et fos molt canyero. La idea de la música ve de molt al principi de la sèrie, la música ja la teníem pràcticament abans de... Bueno, estàvem animant el primer capítol, ja teníem la música mitja embastada, que tingués molta força, que fos molt ànime. Bueno, i l'hem anat quallant. Hem tancat l'opening fa... Es va mesclar fa el mes passat, però és veritat que des del primer capítol, i és una cosa que a mi m'ha donat molta energia. Sempre que sabia que existia això pensava, toma! Molt guai, sí. Perquè abans ens han comentat que tota la música és original, l'heu composat vosaltres, que això també em sembla una cosa molt guai. Hi ha moltes col·locades d'ullet, també, músiques tradicionals. Sí, si et fixes quan apareix cada personatge. Vale. Sí, jo penso que fem molt bona feina. Estàs molt bé dient, sense dir el personatge. No sé. Vale. Queden un parell de preguntes. Ara... 5 minuts. Bueno, ja, doncs anem bé. Sí. Què li diríeu a la gent que veu en la IA el futur de l'animació? Ostres, l'ànima. Es fa molt feixuc. Alguns plànols, potser és un exemple que va bé per il·lustrar-ho, alguns plans molt senzills nostres, que no tenien cap transcendència en la sèrie, igual és un pla, l'hem repetit moltes vegades, perquè necessitàvem que el personatge fes allò exactament i donés la intencionalitat que nosaltres volíem que donés aquell personatge. Si estava enfadat, si estava content, si estava trist. I evidentment una IA ho intentarà replicar, però és impossible que arribi a nivell humà, perquè si no, no ho hauríem repetit, a la primera ja ho hauríem donat per bona. Perquè quan animes un personatge, i això ho sap més que ella, quan animes un personatge li has de treure personalitat. Estàs movent peces d'un puzzle, però en realitat la personalitat no li dona la tècnica ni la personalitat li dona el que tens en pantalla, li acaba donant l'animador. Ostres, amb una IA això pot semblar molt espectacular, però és que ho sembla. Aquí jo penso que hi ha el tema, que sembla molt espectacular, i prou. I falta una miqueta, del meu punt de vista. Totalment d'acord. Sí, res a afegir. Vale. Pues ara, un parell de preguntes així ràpides. Quin és el vostre personatge preferit de la sèrie? Jordi de Capadòcia. L'aclamat heroi.
gairebé tots els plans me'ls assignava a mi perquè volia fer Jordis. O sigui, aquí m'agrada molt que sigui tan xuleta, m'agrada que sigui tan tonto. M'agraden aquest tipus de personatges i era l'acting que jo volia fer. Sí, m'encanta en Jordi. En Jordi Samaguai. El Soc. És meravellós el Soc. El Soc és fantàstic. I també va per això, no res. La Maria Romeu, que és la dobladora, ens va fer 3 proves de veu, que no es va clavar. De fet, la Maria Romeu va venir al primer episodi a fer un personatge secundari, no me'n recordo quin era. Una vilatana que explica que ha arribat un drac i els ha cremat els camps. I la directora de doblatge, que no és doblatge, que és locució, en definitiva, bueno, sí, ens doblem nosaltres mateixos, els que vam ficar la veu inicial. Diu, espera, no te'n baixis, per què no provem una cosa? Per què no proves de fer aquest ésser que sortirà, si va ser el primer o segon capítol? Que justament aquell dia teníem la Míriam, que va venir a veure el doblatge, i també va poder ella triar quin era el soc que li feia més gràcia de veu. Era el més important. Sí, el soc era important, no? Per si la Maria Romeu ho ha fet super bé. És divertidíssim, a més, és molt xulo. I per acabar una mica, veieu futur, això que es faci animació aquí, i també vosaltres com a estudi, com veieu el futur en general? Res ens faria més il·lusió pensar de que es pugui tirar endavant que aquest experiment que s'ha convertit en sèrie, que és Valentina Montblanc, nosaltres encara en diem Valentina a nivell intern, el nom de Valentina Montblanc va venir una miqueta després, hagi ajudat a obrir una miqueta la porta que es puguin tirar endavant projectes modestos. Semblava una cosa que no existia. No es pot fer, fem una producció normal i corrent o no tirem endavant. Bueno, podria anar a altres vies per tirar endavant coses que també poden ser interessants. I jo com a animadora també, que és un rol super de... com es diu això? De mercenari, que s'acaba una producció, vinga tots fora, ara cap aquí, cap allà. Poder treballar a prop de casa, no haver de baixar a Barcelona, és tan emocionant, o sigui, jo lluitaré per no haver de tornar a baixar a Barcelona, no perquè no m'agradi Barcelona, no, però al final si ets aquí i això és normal. Poder dir, ostres, treballo pel que m'agrada a prop de casa, crec que tothom ho hauria de poder dir. Posar en valor una mica el que diu sempre Peyu. No cal anar a Barcelona per fer coses. Sí. És el descentralitzar-ho i... Animació a la plana de Vic. Sí. Ja està, no? Bueno, però ens hem de despedir. No. No, tu, ja està. Doncs fins aquí una mica l'entrevista. Moltes gràcies als dos, tant per obrir-nos les portes de casa vostra com per ensenyar-nos-ho tot, perquè pràcticament ens ho heu ensenyat tot. Estem molt contents i, bueno, els que esteu veient aquest vídeo, veieu la sèrie, són 6 capítols, estan al 3CAT, 20 minutets cada un, i que no us deixeu enganyar per al que pugueu veure. És molt guai, la història us encantarà, l'animació, ja us dic, que al principi us pugui xocar, és que res, als 2 minuts estàs super dins de la sèrie i ja t'és igual. I ja és que quan veieu l'opening quedareu encantats. No feu que Josep Maria és de Twitter. Exacte. No val la pena. Per part meva, només em queda agrair un cop més que ens obrissin les portes de casa seva. Ens ho vam passar molt bé i ens va semblar superinteressant descobrir els secrets de Valentina de Montblanc. Espero que la sèrie us agradi molt a tots i sobretot recomaneu-la, compreu el còmic, que ho ha de petar així, a veure si des de TV3 s'animen i ens porten més productes així, perquè és el que fa falta. I per acabar us deixo un petit bloc del que va ser el dia d'ahir a l'estrena dels 3 primers capítols en pantalla gran del BCN Film Fest i el col·loqui de la gent de l'estudi i la Míriam Bonastre. Adéu!